Soc Encarnació Molina, soc de Cal Salom i soc la gastosàvia. Tota la vida hem tingut, sí, sempre. Ja tenia la iaia, bueno, la meva sora que vivia, els seus pares també, les cases de pagès totes tenien d'això, aves d'aquestes, vull dir que a mi m'agrada molt, a més, clar, però si no, no els tindria si no m'agradés. El que passa que era una mica de feina, i és això, ja ens fem grans i tinc sort que ens van arreglar els papers per poder tindre aquí, perquè si no al casco urbà no es poden tindre, ni s'aqueixen els veïns ni res, al contrari, perquè mira, aquí en el bloc de pisos, de moment no he tingut cap problema. Al dematí fico el pa en remull, quan ens aixequem a les 6:30 del dematí, llavors amb el meu home donem de menjar, li donem a l'aigua, al migdia li dono jo el ranxo i així. Llavors agafo també el blat en remull, també li donem, depèn. Si tinc peix de pomes o tinc peix de tomàquet, doncs també li dono. Vull dir, aquí s'aprofita tot. Va, veniu, que us ho ensenyo. Doncs mira, veus? Aquí tenim les... Mira, aquí era, quan es feia lo del llibre genealògic de l'associació, cada gallina portava una xapa i llavors a aquest ou li tenien que apuntar el número de la xapa i ho portàvem a la incubadora. I d'aquí naixen els pollers i llavors amb les cases de pagès ho barrejaven perquè no tinguessin la mateixa sang. Aquí tinc l'infermeria. Bueno, però ja s'han refet, veus? Mira aquest pobre gall com està. Si els portes a la fira els tens que deixar a les fosques, perquè si no, quan porten 3 o 4 dies fora, es piquen. Després aquestes gallines són racistes. A les blanques tampoc les deixen menjar. Aquest és molt maco. A veure si el puc agafar. Oli, pebre, alls, canela, bueno, li dic canyella, i llauré o el que li vulguis posar. Llavors ho fregeixo. Quan està fregit faig una olla de caldo i li vaig tirant, fins que quedi tot. Llavors amb una terrina, amb conyac o amb vi, vaig posant els pinyons i les panses en remull. I quan està fet, li tiro per sobre i ja està. Aquí la costumera per la festa major, pel Nadal, pels Reis, és quan 3 cops a l'any, i després, clar, depèn dels que tinguis. La meva sogra deia, no m'estranya que la gent no vulgui pollastres, perquè, clar, això és... has de tindre sang freda per fer això. Jo agafo aigua calenta, dues olles, tiro un barrenyo allà, llavors els fico a dintre, primer les tallo al coll. Llavors poso cap per avall, la sang no la guardo perquè no d'això, i llavors els començo a pelar, ja està. El meu marit agafa, si està aquí se'n va, o si no baixa les persianes i se'n va. Ell no. No. Ja t'he dit, jo ni penso, ni penso.